Ai, que les faran anar pel forat abans d'hora. No! Vinga, home, sí que va, Àngel! Molt bé, Àngel! Molt bé, fet. Bé, Àngel, bé. Ara sí has d'anar cap a l'embut. Molt bé. Aquesta gossa serà molt bona, és molt jove i ara té molta energia, però creu, està molt pendenta de l'amo i és qüestió d'anar-la treballant, però realment... Ai. Ai, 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 ai. Això és un gos per 500 ovelles, eh? Molt bé. Ai, se li en van una altra vegada. A ella li agrada anar a perseguir ovelles. Plegues? Però si l'has de cansar mitja hora més, aquesta. Només faltava la punteria. Encara no ha esgotat el temps, doncs que ho provi. Aquesta gossa només necessita més ovelles o més temps per tenir-la més relaxada, perquè disfruta tant que no para, és una màquina. No, tu de realitzar. No.
Ara estic. La torre de la Volta. Unes passen per aquí. No ens hi passem i ja està. Ara. En aquesta 39a Fira de Sant Martirià, que després de la prova de Barrel Racing, una prova d'estil americà, es farà una manifestació o un record pels presos polítics del nostre país, tant pels presos polítics com pel nostre president i els 4 consellers que estan a l'exili. Temps, Àngel, temps. Un aplaudiment per la noia aquesta la Sínia, que li falta una mica de pràctica, però de ganes en té moltes. I a més és obedient, que això és important. De l'educació Fira de Sant Martirià. Bé, el darrer participant d'aquesta primera prova